l'anàlisi de l'últim partit, l'estat de l'actualitat arlequinada, sortejos. Els arlequinats opinen a l'espai de debat del Tribuna Preferent, amb Pau Vituri. Què tal, com esteu? Benvinguts al Tribuna Preferent, benvinguts al canal de Twitch de Ràdio Sabadell, també a l'antena de la ràdio, a la 94.6, als qui ens escolteu a través de l'estreaming. Benvinguts, com diem, a aquest programa número 21 de la temporada, després de l'empat d'ahir del Centre d'Esports Sabadell, el Bisòquer La Condomina contra l'UCAM Múrcia, que ha tancat aquesta trilogia de partits pel Centre d'Esports Sabadell amb un bon botí de 5 de 9. Sé que doncs, més d'un i més de dos doncs, eren prou optimistes. Ara fa una setmana aquí al canal de Twitch de la ràdio en els seus comentaris, però vaja, es pot donar per bo aquest 5 de 9 del Sabadell, perquè d'entrada segueix allargant aquesta ratxa de partits sense conèixer la derrota. Són 10 jornades ja consecutives, 20 punts dels últims 30, perquè el Sabadell segueix fora del descens i sobretot perquè ahir, en el partit d'ahir, va evitar un mal major contra un rival directe d'aquesta part baixa, com és l'UCAM Múrcia. Amb aquest gol de Jacobo al minut 83, doncs, evidentment, un rival directe que deixa de sumar dos punts i tu en sumes un per seguir en aquest tren de la zona mitja-baixa de la classificació, però vaja, que la taula està compactadíssima. Cosetes, abans de començar, ja sabeu que entre tots els qui participeu al canal de Twitch de Ràdio Sabadell des de fa una setmana sortegem aquest menú Telepizza i avui, ara de seguida presento els convidats que tinc aquí a la taula, tindrem sorpresa al final, farem un concurs. I fins aquí puc llegir. Després explico més coses. Abans de res, i entendreu el per què, avui fèiem un tuit. Miguel Ángel Caballero, què tal, com estàs? Molt bé. Benvingut aquí a la ràdio. Perquè el Miguel Ángel és un dels magníficos que avui ha participat en un dels especials de Saber i Ganar, i a més ho ha fet amb aquesta samarreta, no, Miguel Ángel, sí, del 5.000 arlequinats. Amb aquesta mateixa, vaig anar a buscar un dia de partit, expressament per portar-la, em feia il·lusió i bé, molt bé, content. Com ha anat aquesta experiència avui? Home, pues molt bé. És una experiència molt, no sé com dir-ho, molt maca, perquè és hi ha un premi, està ja el Magnífico és un premi, perquè has participat i llavors els que estem no vas a patir, sinó vas a disfrutar, llavors ho passes molt bé. És la, evidentment és la segona experiència a Saber i Ganar, suposo que els nervis ja del primer cop ja no... Bueno, tornen a aparèixer, el que passa és més fluixos i pràcticament l'últim dia, però sí, vaig posar-me molt nerviós. Ara ho dèiem, avui hi havia alguna pregunta que ha ballat. Sí, llàstima, perquè les dues que han tocat a Catalunya sembla que les he fallat les dues, però bueno. Ho diríem amb la boca petita, mira. Tocarà remuntar, que dèiem. Tocarà remuntar, com diria el Sergi. Demà també el podreu seguir a Saber i Ganar, en aquests especials que està fent aquests dies, dels Magníficos. I tenim també l'Agustí Bernat, que repeteix aquesta temporada. Què tal, Agustí? Què tal, Pau? Bé, repetint i encantat d'estar aquí. Aquí portem ja unes quantes hores i uns quants dies junts aquí a la ràdio, que està fent pràctiques l'Agustí, per analitzar el que ha estat també els últims dies al Centre d'Esports Sabadell. Venim d'una setmana doncs molt atapaïda de partits, amb tres partits en qüestió de 8 dies, tots tres, a més, fora de casa. Que clar, per fer una anàlisi així general i d'entrada i en fred pràcticament, 5 de 9, el donem per bo, no el donem per bo, què us ha semblat el Sabadell en aquesta ratxa dels tres partits fora de casa, Miguel Ángel? Bueno, pues a mi la veritat és que el primer és que m'està agradant molt l'equip, encara que ahir no va ser un bon partit, trobo que són d'aquests partits que abans es perdien i ara no es perden. Ara jugui millor com fa una setmana o jugui una mica intermig com el dia de l'Albacete o ahir, que no es va jugar gaire, però al final es treuen resultats, es treuen punts i veus que tira cap endavant, que jo crec que el descens el tenim ja una mica oblidat i ara, bueno, no estem lluny, però, compte, compte. Però la sensació ja no és de por. Jo tenia una mica de por fa pues això, 10-12 jornades, teníem por i ara estic més tranquil. És a dir, Agustí, al final l'UCAM vindria a ser el que érem nosaltres fa dos o tres mesos. Sí, un equip al que no li acaben de sortir molt bé les coses, que és veritat que per qualitat, bueno, ja ho vam veure amb el primer gol seu, van sobrats, però que després no acaben de funcionar les coses, que es precipiten massa, que la que tenen un partit guanyat, clar, es posen massa nerviosos per intentar tancar-lo i acabarem, per exemple, un penal bastant innocent, i que després, al final, veus aquesta sensació i dius, una altra plantilla com la del Sabadell, molt bona, de molta qualitat, i que no surten les coses. I el Sabadell, aquest 5 de 9, clar, dius, ostres, si ets molt ambiciós, després de Sanlúcar, tothom jo crec que signava el 9 de 9, però veus com va anar el Albacete,
veus el desgast, després imagines com devia estar l'equip físicament de, després de això, 3 partits en 8 dies i sense gairebé descans entre alguns dels partits, i home, un 5 de 9 que està molt bé, són 10 partits sense perdre, que aquí ens ho anava a dir el mes de desembre perfectament, i ara bé, ve un rival també directe a casa, i això és mínimament el que has d'anar fent, creixent, sumant punts fora de casa i fer-te fora la nova Creu Alta, perquè si vols aspirar alguna cosa, passa tot per casa. Després entrarem també a analitzar, evidentment, el partit de Costa Brava, perquè és un altre partit contra un rival de la part baixa, amb l'opció de deixar-lo tocat i gairebé enfonsat, però potser en línies generals és el que dèiem, no? El dia de Sanlúcar, ja ho comentàvem la setmana passada aquí, doncs el Sabadell juga molt bé, s'adapta perfectament a les circumstàncies del partit. El partit del Carlos Belmonte ve molt condicionat, vull dir, evidentment, un punt en aquelles circumstàncies és un resultat molt bo, i ahir, no sé si la fatiga o... no sé, perquè el Sabadell ahir tampoc no dona per més en atac, va estar ben plantat en defensa, però en atac doncs, va ser un partit espessot, ja dèiem unitis que l'equip potser no acabava d'arribar físicament massa bé, no?, aquest partit. Miguel Ángel, sí, sí. Sí, bueno, jo també crec que juga el rival, no? El tipus de joc que va plantejar fa una setmana a l'equip allà a Sanluqueño, i el partit que va fer el Murcia no és el mateix. Llavors, no pots jugar igual, la pressió que feies amb els defenses de l'altre equip, li traies la pilota i era d'una altra manera, no sé, és diferent. I després el partit de l'Albacete és un partit que té condicionat, com deies, i que il·lusiona la gent perquè veus que amb un menys i contra aquell equipàs, pues li estàs jugant de cara a cara, un menys. O sigui que per mi bé i no passa res ahir perquè el partit no sortí 100%. Però és el partit que en la mitja manera que portàvem, encara que no estaven jugant bé, tenies l'esperança, sabies que acabien fent alguna cosa, que en alguna jugada empatarien. És una jugada, Agustí, avui que l'havíem repetit a la redacció, és absurda, però que al final és un penal també absurd que comet Charlie Dean sense més discussió. Sí, és una jugada sense gairebé sentit, una centrada, un mal rebot, penal, i després, clar, Jacobo el tira a l'estil Jurgi, pràcticament aquella nit de playoff, però al final, clar, també s'ha d'entendre això que dèiem, que no és el mateix el rival i no és el mateix com arribava el Sabadell, perquè el partit del Sanluqueño, és veritat que és un 0-3, que podria haver estat més, però que al principi t'exigeixen molt, imprimeixen un ritme molt alt i això també desgasta. El partit d'Albacete són 90 minuts, però probablement a les cames de més d'un i més de dos van comptar com 180. I al final es nota. També veus que la defensa, que és una cosa que s'ha de destacar, és que en principi Guillem Molina i Teo Quintero a principi de temporada eren el cinquè i el sisè central, comptant que Iago seria central i Òscar Rubio al principi també ho era amb Antoni Hidalgo. Ahir titulars. Emilio Bernat, que arribava per ser suplent, titular. Tots tres sots 23. A un bon nivell defensiu. Al final el Sabadell és veritat que ahir al principi encaixa un parell d'ocasions molt clares, però tampoc fa un malíssim partit, és el que deia ara el Miguel Ángel, que això a la primera volta probablement es podria haver perdut, o encaixes el primer gol i et costa molt, t'entra l'angoixa que li va entrar a l'Ucamp quan vas empatar el partit, i a partir d'aquí ja t'acabes perdent pràcticament tot el ritme. I és que el Sabadell té aquesta gran sort que ara entra perfectament a tots els partits, competeix en tots els escenaris, amb un menys, amb el rival pressionant, amb el rival perdent temps, i treu profit. O sigui, no se'n va de zero. I això és la millor notícia que pot haver-hi per un equip que està en clara línia ascendent. És que són 10 partits, eh? Vull dir, és una ratxa que només se li apropa al Racing de Santander, al grup 1. Al grup 2 no hi ha cap equip que se li apropi. Prova també de... És que a mi em sembla una dada molt remarcable, perquè al final estem veient aquesta temporada, és un comentari molt, molt recurrent, però que al final el grup 2 de la primera ref sembla molt més competit, amb equips en línies generals, evidentment tenim monstres al grup 1 com són el Depor o el Racing, però el grup 2, aquesta classe mitjana, sembla un puntet més de nivell que no pas el grup 1. Per tant, fer aquests 10 partits sense perdre té mèrit. Sí, sí. I més on ho has fet, o sigui, clar, no, òbviament tots els partits són complicats, però has rescat de Castalia i una victòria, has empatat el Carlos Belmonte, a la nova Creu Alta òbviament també t'has fet molt fort, altres estadis, per exemple, el Costa Brava, que dius està en descens, però el Castellón va perdre el camp del Costa Brava l'altre dia, i tu, per exemple, hi vas treure un empat, i al final és cert que, home, podria haver anat millor, per suposat, podria haver-los guanyat tots, però són 10 partits... I la realitat és que el Sabadell és un dels equips que està més en forma, que l'arribada de Pedro Munitis ha canviat l'equip i que s'ha recuperat jugadors, això, que la gent no se'ls esperava tenir-los ara com a grans protagonistes, i aquesta és la millor notícia, que tothom està implicat, tothom està competint, surten bé les coses, que al final, si no surten bé les coses, la dinàmica és dolenta,
i tot, és això, en qüestió de dos mesos, ara tornem a jugar al Costa Brava, quins anava a dir abans d'anar al camp del Costa Brava el 4 de gener, que el Sabadell, menys de dos mesos després, estaria com està ara. Fa la sensació també que una mica en la línia del que deies, Munitis també ha trobat la forma de fer un 11 reconeixible. Ahir, per exemple, doncs, el que fa és premiar els jugadors que acaben o que comencen la segona part d'Albacete, que fan aquest esforç per empatar, li sumem Jacobo, però que fer un 11 de Munitis no és massa fer càbales i no saber per on sortirà la història, no? No sé si teniu aquesta sensació també. Bueno, crec que ha trobat molt ràpid la manera de fer l'equip que ell volia, perquè em sembla que va perdre el primer partit que va jugar. Sí, contra l'Andorra, que portava dos o tres dies aquí. Sí. Exacte, i sembla que això, que s'ha adaptat molt ràpid, que la gent li ha comprès, els jugadors li han comprès molt bé la idea, i sembla que de moment surt molt bé, o sigui que a veure si continuem. Digues, perdó, Miguel Ángel. Era això en principi. Comentava també que, sobretot també Agustí, evidentment hi ha condicionants com la lesió d'Òscar Rubio, però clar, els laterals estan molt clars. Estem parlant d'Òscar Rubio a la dreta, Caballo a l'esquerra. Evidentment, Aleix Coc és intocable. Van veure les circumstàncies també d'Albacete. I a partir d'allà canvia l'acompanyant. Aguza i Iago Indias també és inamovible, el doble pivot, evidentment el Timira doncs, ha tingut moments de protagonisme, però per l'ascensió d'Aguza, i a partir d'allà Jacobo, i sí que guardia una mica més a les mitges puntes, però és un equip doncs, molt, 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 molt esquemàtic. Sí, bueno, de fet, al final les mitges puntes, veient el que estava funcionant, era Jacobo Muguruza, que va ser, clar, ara Muguruza ha de jugar a lateral per la lesió d'Òscar Rubio, i entre Boniquet i Aaron Rey estava la cosa, també va tenir minuts al fred, Adal ha jugat caixa perquè Néstor ha estat lesionat i Dopi encara li ha faltat potser aquest ritme més de competició amb el Sabadell, però veus també un 11 reconeixible i és important, o sigui, quan un equip està bé, normalment és per això, perquè no fa moltes modificacions, perquè no necessita fer-les, perquè les peces funcionen, i això és el que ha aconseguit Pedro Munitis. El cas de Diego Caballo, per exemple, és el més evident, ho deia el Sergi Parc la tria de la transmissió, que quan va arribar a l'Albacete, la gent d'Albacete deia no sap centrar, és un inútil, no val per res, ostres. Centrada espectacular que es treu, i diria que menys el partit de Sanlúcar, que no juga perquè és quan Munitis fa les rotacions a la Copa, diria que des del dia d'Andorra ho ha jugat tot. Sí. O sigui, no és allò de dir canviat al minut 85, no, ho ha jugat tot, també demostrant això, el bon lateral esquerre que és, que aporta coses en atac, que també aporta molta feina en defensa, i estàs trobant una mica l'equilibri del doble pivot. Clar, jugava amb Boniquet i Aguza i era massa qualitat, però potser faltava físic. Amb Iago Indias allà al mig, l'equip aguanta perfectament. Aguza pot pujar una mica més. Als extrems, bueno, estem veient Jacobo González, 8 gols, i diria que ja és la seva màxima xifra golejadora. Sí, sí, sí. I encara queden partits. O sigui, la desena, molt malament s'hauria de donar la cosa perquè no la superi. Ostres, ja és important que funcionin aquestes coses, tenir un 11 reconeixible, però també veure que la gent que surt ho fa per rendir un bon nivell, perquè quan no juga Teo o juga Guillem, a un bon nivell, quan surt el Timira doncs la gent es farta d'aplaudir, i això és el més important, tenir a tothom ficat en la idea que qui tingui problemes físics no jugui, però que a qui li toqui jugar ho aprofiti i rendeixi al 100%. Pregunta per aquí, bé, pregunta, fa el comentari també al xat, el Trivi, diu, bona evolució de Teo Quintero, que és un altre dels noms propis del que portem de 2022, perquè al final doncs s'havia fet molt el debat de si el Sabadell necessitava fitxar el recanvi de César Morgado, necessitava un central esquerrà, i al final Teo doncs està rendint a un bon nivell, no? Evidentment és un sub-23, com deies abans, Agustí, i ahir, no sé si us fa la sensació que en l'acció del gol de l'Ucamp doncs va molt condicionat per la targeta groga que té. Sí, possiblement. Però és aquesta jugada aïllada, perquè jo crec que errors defensius també han deixat de fer-los. O sigui, s'ha millorat moltíssim en seguretat. No sé quants partits portàvem a 0, o la majoria dels partits em sembla que els portem a 0. Sí, ara exactament no tinc controlada la dada, però recordo a memòria el Bacete, que vam rebre el gol al Belmonte. A casa sé que va marcar el Linares i va marcar el gol de Chaniz. I el Costa Brava ja encara més enrere. Sí, ens hem de remuntar gairebé a l'inici del 2022. Vull dir, és això, que una jugada aïllada pot passar-te, no? Però que sembla, la sensació és aquesta, que hi ha més seguretat i que anem millor per darrere. I el porter, tenim porter també, que això és molt important. Aquest és un altre dels debats que s'ha tancat de ple. A més,
Ja va ser simptomàtic que tant Munitis com Hidalgo, doncs, anem a dir-ho així, apostessin per Emilio Bernat en el lloc de Quique Royo, tot i haver-li donat l'oportunitat a l'ex del Badajoz, però amb les seves últimes actuacions. És cert que, com en el cas de Teo, insistim, que l'altre dia també va tenir una petita errada, petita errada, Emilio Bernat, que va esmenar els primers minuts, però en línies generals està donant molt més del que li ha tret a l'equip, que és molt poc. Realment. Sí, i a més, o sigui, tant Emilio com Teo, fins i tot Guillem, jugadors joves que no t'esperaves aquest rendiment, que és veritat que alguna errada o algun ensurt poden cometre, algun misto que pugui fer Teo, per exemple, intentant treure alguna pilota, però aquí és on es veu també l'estat de concentració de tot l'equip, que pot escapar-se una pilota, però ràpidament tots responen, o Emilio, ahir, que perd aquella pilota en sortida, i un altre porter es queda congelat en blanc, i què passa? I ja és gol. I Emilio respon ràpidament, l'atura, llavors... És molt important que els jugadors estiguin en aquest nivell de concentració, que això, que els joves també estiguin demanant pas, perquè és una cosa que va dir Pedro Munitis des que va arribar, que es començava amb tothom de zero, que qui volgués jugar s'ho havia de guanyar els entrenaments, i al final és que és una realitat, perquè els sub-23, la majoria d'ells estan jugant, Dani Sánchez també té minuts, Facu García Estones té minuts, el Timira també gaudeix d'oportunitats, i al final és aquesta la situació, que tothom està tenint l'oportunitat que s'està guanyant o que s'està treballant. I el debat aquest del central, home, doncs per ara queda enterrat, esperem que no s'hagi de patir per ninguna baixa més, perquè si no sí que igual hem de recuperar ja al darrere, però home, està molt bé veure això, que jugadors que igual no t'esperaves a principi de temporada que tindrien tant protagonisme, l'estan tenint i per bé, que és la grandíssima notícia d'aquest Sabadell de Pedro Munitis recuperant-los. I sobretot tenir una figura com la... No hi va ser l'últim partit, però com la de l'Escoc. Vull dir que al final, si tens a l'Escoc al costat, sigui qui sigui, tens el millor mentor possible, doncs, a la dreta. Va, que l'Adri us llença també una pregunta. Diu, ara amb Néstor recuperat, Caixe, Néstor Querol, o Dopi? Què ha de fer el Sabadell? Miguel Ángel. Pues a mi Néstor m'agrada molt, però igual perquè el coneixem de fa molt de temps i va fer el gol de l'ascens i tot això, però... Dopi és, també ens fa molta il·lusió a veure com sortirà, perquè és un jugador que ve de marcar molts gols a la primera part de la temporada amb l'altre equip, i no sé, jo crec que s'ha de provar. Llàstima, això que dèiem de que juguem molts partits, no he tingut ara algun per tenir l'excusa de fer el canvi, no? No sé, ja miro's per tots, a veure que, sincerament no sé què dir-te. Jo crec que ara, com estan endollats, jo crec que posem el que posem funcionarà. Aquí la gent també pot dir la seva, eh? Recordem que no em canso de dir-ho, entre tots els participants del xat, aquest menú de Telepizza. Avui també ho miràvem, Agustí, a la redacció. És Dopi qui provoca el penal de... Bé, qui fa la passada per Joseba Muguruza i qui es posa entre Charlie Dean, la pilota... Bé, qui acaba que està involucrat en l'acció del penal, vaja. Sí, que està allà, els famosos intangibles, per dir-ho d'alguna forma, però... Que no surten a les estadístiques, però... Sí, però que allà està, que Dopico participa d'una forma o d'una altra en el gol de penal, però en aquest debat del davanter jo crec que no és tant per qui estigui rendint millor, sinó adaptar-te una mica al rival. O sigui, tens la sort que tens tres... davanters d'un perfil relativament similar però amb virtuts diferents. O sigui, per exemple, Caixa, per baixar moltes pilotes, per barallar-se amb els centrals, per arribar des de segona línia, ve molt bé. Dopico, com a davanter pressionant, estant tota l'estona a sobre, intentant recuperar pilotes, ja vam veure el dia del Sant Luqueño, que a més pot sortir ràpidament amb la pilota als peus. I Néstor Querol, que potser és més rematador, potser és un jugador més d'estar en l'últim terç, però, per exemple, ara amb el Costa Brava, i ho vam veure la primera volta, potser o Dopico o Néstor serien els que més m'agradaria veure. Néstor ja vam veure que a Bruno Perone amb el gol li va fer un descosit, però és que el problema potser del Costa Brava és això, que té centrals que no estan a un gran nivell. Bruno Perone és un jugador que també pateix molt amb les pilotes a les seves esquenes, i aquí Néstor o el mateix Dopico potser poden fer més que Caixa. Llavors, la idea no és tant qui ha de jugar per decret, sinó adaptar-te una mica al rival que et pugui venir. El Villarreal B, per exemple, ja és un altre cas. Els filials ja són centrals diferents, però és una mica aquesta la idea. Si un equip ve amb tres centrals, fins i tot pensar jugar amb dos puntes, o que el mitjà punta sigui més un altre jugador que avanci línies. Però tot depèn, crec, més del rival que del que dèiem d'un 11 fixa. L'única excepció la faria probablement en el davanter centre, en funció això de quin rival tinguis, i més Pedro Munitis, que ha jugat en atac tota la seva vida, que sabrà que t'has d'adaptar una mica més a la defensa més que al jugador. I que són perfils també molt, molt polivalents, eh? Al final, Caixa pot jugar per darrere del punta, Néstor pot jugar tirat a banda també, per tant, perfectament podrien jugar fins i tot els dos junts.
Diu aquí el Juanfran Lara que li agradaria veure Caixa i Néstor com a davanters i amb Jacobo i Arona a les bandes, el que dèiem, amb jugar amb dos. I el Farqui diu, Dopi, el problema que veig potser és que quan se'l necessiti haurà perdut el ritme per no jugar més que amb sort 10 minuts a la setmana, que fitxem un pitxitxi d'un equip per fer-lo jugar 10 minuts per partit. No sé què us sembla això, si al final és una qüestió de les circumstàncies que s'han donat ara, que el Sabadell estigui en una bona dinàmica i costi doncs, fer jugar més un jugador d'aquest perfil, si potser se li hauria donat alguns minuts més a segones meitats. Què n'opineu? Home, és clar, és complicat perquè és això, com les coses estan sortint bé, és el que dèiem, per què tocaràs una cosa que funciona? Llavors, clar, és complicat fer el canvi, imagina't que no funciona, que a més queda marcat perquè falla dues clares i acabes empatant o perdent, i llavors aquí s'ha d'anar molt, molt poc a poc. Sí que és veritat que les estonetes que hem vist a Dopi, hem vist un jugador atrevit, que a la que té intenta que la pilota vagi a porteria, que pressiona, que lluita, que es deixa les banyes, però, clar, és que Caixa també ha jugat molt bé i Néstor, just abans de la lesió, és que també estava a un nivell molt alt. Llavors, és complicat decidir-se per un o donar-li minuts a un. Crec que no serà tan falta de ritme. I la bona notícia, això sí que crec que es pot dir, és si hem fitxat el pitxitxi d'un equip i per ara no estem necessitant els teus gols, és correcte. És que la cosa està anant mínimament bé i és una gran notícia, perquè, clar, fa uns mesos haguéssim pagat per qualsevol gol de Dopico i ara, mira, va marcar en Jacobo, va marcar en un altre i per ara no els necessitem. I va marcar en Caixa també, sí. No? Que és un altre dels aspectes positius d'aquesta setmana, no? Miguel Ángel, que al final no hem trobat massa falta a Dopi perquè al final Caixa està donant el seu millor rendiment d'aquesta temporada, del que portem de temporada. Evidentment, sí. Se li podria demanar molt més, no? A nivell de producció ofensiva, però tot el que ha fet de feina fosca i a sobre amb el canal al Belmonte, aquesta setmana poc més li podem demanar. Sí. Exacte. Ahir, per exemple, baixava aquelles pilotes que dius, ostres, quina manera de baixar pilotes i d'aguantar l'equip, no? De que una pilota llarga i t'aguanta endavant tota la jugada. I amb el gol això, a veure, faltava que marqués, que inaugurés això, a veure, diuen que quan davanter comença a marcar ja no para, doncs a veure si és veritat i a partir d'ara... Sí. Trobem més... A veure, és un bon partit el de Llagostera per intentar... Bueno, el de Costa Brava... Encara costa acostumar-nos, sí, eh? Sí, si no he dit avui 5 vegades a Costa Brava, perdó, a Llagostera a la redacció, però sí, al final, com diem, Caixa que està fent el seu millor tram de temporada. El Roqui diu, per aquí no hi ha hagut minuts, contra Balears i contra Albacete no era moment per posar davanters, ahir va jugar Caixa com a premi pel gol i contra el Sanluqueño estava agafant el ritme i el joc de l'equip. Deixeu-me també fer l'apunt, perquè si no, doncs... m'estiraran de les orelles, perquè avui també ha sortit el nom de dir Moja Zarfani. Ja sé que és un tema molt, molt recurrent, però, com dèiem, traieu el tema al tribuna, perquè si no ha jugat en aquests tres partits que s'havien de repartir minuts, doncs potser ja no el tornem a veure. Ahir va escalfar, ahir va estar-se escalfant a la segona meitat. Prova que, si se l'hagués necessitat, doncs hauria entrat. Però ni aquesta setmana. És un tema espinós, perquè és un jugador sense... Si parlàvem que Dopi no té massa ritme competitiu, Mojas, que fa 3 mesos i pico que no juga. Sí, és estrany, perquè és un jugador que sabem que és bo, que juga molt bé, i això ja venia de l'altre entrenador. Jo pensava que amb aquest entrenador canviaria la situació, que és un punt zero per tornar a començar. Que no el traspassessin, que no sortís de l'equip al mercat d'hivern, era un bon senyal, perquè pensava que hi havia una implicació, però sembla algo estrany que això, que havent-se quedat, que no hagi tingut cap minut, que no hi hagi un pacte per com a mínim jugar 10 o 15 minuts i que pugui demostrar si està per jugar, perquè és un jugador que en condicions normals hauria de ser titular. Tu, Agustí, aquí ho atribueixes? Sí, bé, clar, és que és el que diu, que en condicions normals ha de ser titular, però entenc que el que deu haver hagut aquí és una pèrdua de confiança, no només amb l'entrenador, o no només amb el cos tècnic, sinó fins i tot amb els companys... Vés a saber si amb la directiva, amb la direcció esportiva, i clar, és complicat retrobar-se una mica amb aquest bon nivell, però si a sobre les coses del Sabadell li estan anant bé, òbviament podrien anar fins i tot millor amb Moja, però ara és complicat, i clar, bueno, mínimament se'l va recuperant, torna a sortir a les fotos, torna a escalfar, però clar, és complicat, primer de tot, donar-li aquest protagonisme, clar... És veritat que el jugar fora de casa doncs podia anar bé, perquè no hi havia la pressió que quan sortís o xiulada o a la que perdés una pilota xiulada o el que sigui, però crec que aquí, si Pedro Munitis està decidint gestionar-ho d'aquesta forma, no està tenint minuts, si els ha de tenir els tindrà, i clar, el que sí que pot ser és una última oportunitat, si aquell dia no ho aprofita o no ho fa bé o no té una bona actitud, llavors sí que
la cosa se li acabarà, però no sé, tampoc és... Clar, és un tema que serà molt recurrent i cada setmana que passi tornarà a ser més o menys el mateix. El tema, sí. Però clar, és que em remeto al d'abans. Si les coses per ara estan sortint bé, és veritat que potser no cal provar a Moja. En algun moment farà falta. Queden 3-4 mesos de Lliga, hi haurà lesions, segurament hi haurà sancions, el que sigui, i aquí és on potser a Moja li arriba l'oportunitat. Veurem què acaba passant, però ara mateix no és allò de dir necessitem a Moja sí o sí, perquè ja comença a haver-hi gent, però clar, òbviament un jugador com Moja sempre seria benvingut a qualsevol equip. Potser era més per un tema de circumstàncies, no? Perquè al final et trobes amb 3 partits en 8 dies, rotació de jugadors, gestió de minuts, i al final dies com per exemple el de Sanlúcar, doncs el veus escalfar juntament amb Estals i acaba entrant el Fred Planes, i ahir també escalfa i al final entra un altre futbolista. Però bé, al final... És el que té també quan ara doncs es permet tenir una banqueta tan llarga de jugadors, i bé, quan evidentment doncs, tens un jugador que no té ritme competitiu i tens altres opcions, ens puguin agradar més o menys, però jugadors que sí que estan una mica més rodats en aquest sentit. A tot això, a nivell classificatori, ho vam dir la setmana passada, i ara canvia una mica de tema, però el Sabadell està fora del descens, evidentment, amb aquests 2 punts de marge, que jo no sé si també aquests 2 últims empats han servit per... no sé si un bany de realitat és excessiu, però potser s'havia fet volar coloms massa ràpidament després de la victòria a Sanlúcar, i ara ens n'adonem que tenim 2 punts de marge respecte al descens i que el playoff està a 7 punts. Ho dic perquè, clar, abans del Belmonte un dels arguments eren, compte, que ens podem posar només 3 punts del playoff si guanyem. I potser és una bona demostració aquests 2 últims partits per dir, escolta, que ara mateix aquesta és la nostra lluita. No sé què en creieu. Home, és que tampoc et pots oblidar molt ràpidament de la realitat del Sabadell. És que fa 2 setmanes estaven en descens, que la cosa està canviant mínimament, però tampoc pots intentar-te il·lusionar molt ràpidament. Més en una lliga, ho estem veient, on menys el Betis Deportivo, que ja està despenjat, i el Costa Brava, que es jugarà molt aquestes properes 2-3 setmanes, és que tothom té opcions de tot, i ara has empatat 2 partits, però ara en perds 2 i torna a haver-hi crisi, i perquè tornaràs al descens probablement, hi ha equips que han de recuperar partits, que el Sabadell ara afortunadament ja no ha de recuperar més partits. Si guanyes 3 partits, tornaràs això, a posar-te a un punt del playoff, i ja començarà la gent a mirar si demanar festa el dissabte o el diumenge de juny o tot el cap de setmana. Clar, és complicat, perquè en una temporada que anava a ser tan il·lusionant al principi, la decepció ha estat absolutament catastròfica, però és que ara l'alegria també, amb haver sortit del descens, la gent s'ha il·lusionat, perquè al final doncs, és natural quan es parava tantes coses aquesta temporada. Per mi l'objectiu, més enllà del partit a partit de Munitis, en una lliga de 38 jornades és sumar 42 punts. Més o menys que és la salvació, 42-45, el més aviat possible. Si els tens ja tancats al mes de març, a partir de l'abril-maig, tens llicència per arribar al més al que puguis, però tampoc començar a parlar de playoff, no posar-te catastròfic si t'apropes al descens, perquè hi ha jornades on pot haver-hi caramboles o el que sigui, però paciència, perquè ni ara tancaràs el playoff, ni ara baixaràs, ni ara et salvaràs ni molt menys, ni ara et quedaràs sense opcions de res. Jo posaria una mica més car, fins i tot, eh? Avui també teníem aquest debat, la salvació, perquè al final recordem que baixen 5, que el grup 2 està molt més car que el grup 1, per tant, fa la sensació que això serà, Miguel Ángel, una autèntica batalla, fins al final, que ho estem veient aquests dies, per exemple, equips com el Nàstic, que havien flirtejat amb el descens, ara estan a les portes del playoff. L'Alcoyano, sí, sí. Després de perdre aquí a la Nova Creu Alta, s'ha tornat a ficar en playoff amb una boníssima dinàmica. Sí, sí. Sí, sí. Al final és... Serà de tendència. Sí, sí, tendències, i després ara mateix, per exemple, això, jugues 3 partits seguits a fora i és difícil que enganxis molts punts. Agafes 5, que és un bon botí, i en canvi has perdut pistonada amb els... Estaves a 5 del playoff, estàs a 7 o 8. Ara, per exemple, avui mirava les partits, el Cornellà em sembla que està per sobre nostre, però té 4 partits a fora menys que nosaltres, o sigui, ha de jugar 4 partits més a fora que nosaltres, és a dir, que hi ha molts canvis, que petits canvis que poden afectar molt, i estan tan a prop que jo, com, el que sí que vull dir és que jo sóc optimista, i d'on venim i cap on anem, com a mínim era una temporada que no tenia cap il·lusió, i tenim una mica il·lusió per tornar a repuntar, que el camp torni a haver-hi gent i pujar una mica, no sé, que...
Estan molt apagats. D'això en parlem després, perquè és un altre tema a tenir molt en compte i trobo molt encertat, que és que al Sabadell li queden, diria que són 14 partits, i n'ha de jugar més a casa que no pas a fora. N'ha de jugar 8 a la Nova Creu Alta, perquè ha jugat molt més, evidentment, ara a domicili per qüestions d'ajornaments, perquè la primera volta tenia aquests dos partits més fora de casa, perquè ara la segona volta té aquests dos partits seguits a casa. Per tant, bé... Fem una petita aturada en el camí, perquè són les 8. El Trivi deia per aquí partit a partit. El Jordi, primer la salvació, si seguim així hi haurà possibilitats de play-off, però és molt difícil. Com dèiem, fem una aturada per la publicitat i de seguida doncs parlem d'això, dels partits que ha de jugar el Sabadell a casa, si pot ser un factor important, i també del cert nerviosisme que crec que està imperant a força equips de la primera ref, del grup 2, amb molts entrenadors que, vaja, estan rodant caps en les últimes setmanes, equips que fins i tot encara no s'havien vist en aquesta lluita i no estan ni de ple ni de bon tros en zones de perill. Però bé, de seguida ho expliquem aquí a Ràdio Sabadell, al Tribuna Preferent. Fins ara. Ets un panarra. T'agrada el pa de debò. Cruixent, amb molla esponjosa i l'aroma de l'autèntic pa. A Valero també som uns apassionats del pa. Del pa de veritat, del de sempre. Del que vam aprendre a fer fa més de 60 anys. Per això, elaborem les nostres especialitats com abans, respectant la tradició, perquè puguis tornar a gaudir del plaer de menjar pa. Perquè a Valero som forners. Som del Sabadell. Guanya marxandatge oficial del Centre d'Esports opinant a Twitter amb l'etiqueta TP946. Ojo, vamos. Som-hi, estem aquí de tornada a Ràdio Sabadell, 8 i gairebé 2 minuts del vespre, en directe, insistim, a l'antena de la ràdio, a la 94.6, i també al canal de Twitch, a twitch.tv/Ràdio Sabadell, on podeu dir la vostra i guanyar aquest menú telepizza, perquè arriba aquest moment casolà de trucar telepizza, de tenir ja gana per sopar, perquè cada dilluns sortegem aquest menú entre tots els que hi participeu al nostre xat. A més, un menú telepizza que us porta a anar a casa. Teniu també les noves veggies per tastar, 3 varietats de telepizzas amb ingredients 100% vegetals i amb tot el gust de les telepizzas de sempre. Les podeu tastar amb el 2x1, perquè a telepizza estem molt bons, doblement bons. I si m'ho permet l'Agustí, avui que tenim de convidat el Miguel Ángel, li demanaré que sigui la gairebé, com diem sempre, la mà innocent, i que em digui un número de l'1 al 19. El 14. El 14, doncs mira. Doncs un bon amic d'aquesta casa, com és el Manel Sabés, aquí ho podeu comprovar. Doncs el Manel, que va participar la setmana passada al xat, s'endú aquest menú telepizza cap a Sant Quirze. Així que felicitats, Manel. Després ens posarem en contacte amb tu si ens estàs veient ara mateix. Després, per cert, que no se m'oblidi, al final del programa li hem preparat una sorpresa, mig sorpresa, al Miguel Ángel, ja li hem explicat de què anava la història, però us farem un concurs a l'estil Saber i Ganar, amb un aire Saber i Ganar, i també podreu participar vosaltres i guanyar algun premi més en aquest Tribuna Preferent d'avui. El que dèiem abans de la publi, Agustí Bernat, Miguel Ángel Caballero, aquest cap de setmana, per exemple, ha caigut Romerito a la Balona després de perdre el Cornellà, una Balona que no estava ni... Bé, encara crec que són 3 o 4 punts que està per sobre del descens. Molts entrenadors, el Sanluqueño, que de moment li ha funcionat guanyant al camp del Sevilla Atlético, es denota un cert nerviosisme. No sé si teniu aquesta sensació també, equips que clar, no s'havien vist fins ara en aquesta zona baixa, ara de cop es veuen arrossegats. Teniu aquesta sensació que hi ha un neguit també a la categoria? Sí, bueno, a mi el que més la meva activitat preferida dels diumenges a la tarda és entrar als tuits de final de partit de l'equip que perd qualsevol. Però és que qualsevol, va perdre el Balears a la Nova Creu Alta i gent demanant la dimissió de Xavi Calm. Vam empatar al Bacete i gent demanant que Rubén de la Barrera deixés de tenir un plantejament d'esperar el rival. Vam guanyar el Castellón i gent demanant que Sergi Escobar sembla a la que se l'acaba... I és espectacular perquè, clar, l'afició... És normal que pateixi o que sobrereaccioni d'aquesta forma, però
cada cop més les directives estan responent immediatament i a vegades doncs, pot ser una mala ratxa, deia ara el Miguel Ángel, al Cornellà d'anar 4 partits seguits o 4 partits més fora de Cornellà que a casa seva, que ens estan ben forts. I home, jo crec que la clau és la paciència. Fins a cert punt, òbviament, hi ha equips que tenen una dinàmica que has d'intentar canviar amb el canvi de l'entrenador, però molts equips, el Barça B també estan allà amb el run-run de veure si Sergi Barjuan quan anirà fora. Salva Ballesta, l'Ucam. Salva Ballesta, per cert, amb aquestes declaracions que s'han fet ja virals després del partit, dient que ell, ho dic literal perquè ho ha dit així, a collons no guanya ningú. Fent un exercici de testosterona, doncs bé, més propi de Salva Ballesta que d'una altra cosa. Diu l'Adri per aquí al xat, per cert el Manel, que diu que apareix per aquí que mai ha guanyat un sorteig, doncs felicitats, Manel. L'Adri diu que el Castellón és el número 1 en les respostes dels aficionats. Sí, no, crec que va ser la primera jornada de Lliga, o la segona, que Álvaro Campos, el porter del Castellón, un dels tres que ha jugat aquesta temporada, no sé si es va menjar un gol. Va haver de fer un tuit demanant que deixessin d'insultar-lo d'una forma més sentimental, perquè és que és increïble, aquí Sabadell passa també, i, bueno, tots els clubs, però el punt aquest de nerviosisme per un sol partit, clar, que és el que dèiem ara del Sabadell, ostres, dos empats, és una mica destrempada, però mires una mica tot el context global, i home, és que el Sabadell està molt bé a dos punts del descens únicament, però hi ha molts equips que estan molt nerviosos, i això crec que és, perquè si ja estem veient que la primera ref, tot i que es prometia molt feliç, està sent certament deficitària, no m'ho imagino que deu passar per sota de primera ref, perquè deu ser absolutament dramàtic, i equips que entenc que hauran fet una aposta econòmica important aquesta temporada no volen perdre la categoria. N'hi ha d'altres, el Betis Deportivo, veurem si ja que és un miracle, però que sembla més despenjat, però clar, la resta no volen caure, i m'imagino que hi haurà bastants canvis d'entrenador o uns quants més d'aquí a final de temporada. Mira, el Roger s'està recreant ara mateix amb les respostes, són del Castellón, no, Roger, del Twitter del Castellón, després d'aquest partit contra el Costa Brava, que al final, clar, perden 2-0, acabant amb 9 homes, un Castellón que, insistim, està i segueix, Roger, si pots estar-te aquí tots els 24 minuts que queden aproximadament de programa, podríem estar mirant les respostes. És increïble, és una passada. Doncs això, diu que l'Adri que va fallar i gairebé se li cau el pèl a Álvaro Campos. Mala baba. El Sabadell, diu el Farqui, és l'únic que respon, en fer treure totes les banderes de les grades de la nova Creu Alta. Algun malestar que ja també hi ha hagut aquí en els últims partits a casa. Però no sé també tu, Miguel Ángel, si volies dir alguna cosa també al voltant del tema. Si denotes, bueno, també que hi ha un cert... Sí, però és que hi ha una cosa que està clara. Són 5 equips que baixen de 20. És que són molts equips que baixen. 25%. És un 25%. Llavors, són equips que, com a mínim, no me'n recordo si són els 4, però 3 segur que venen de segona. O sigui, són equips potents, amb uns diners que han cobrat de per baixar, que poden fer bones plantilles, i l'Atlético Baleares que està tots els anys. Llavors, hi ha molts equips bons, baixen molts equips, i és molt fàcil trobar-te, estan molt junts a la classificació, trobar-te que perds dos partits, baixes a baix, i la gent s'amoïna i comencen a primer que cau és l'entrenador. És molt normal. Bé, perquè estarem pendents en els pròxims dies, perquè insistim que hi ha doncs, equips que estan amb aquesta possibilitat damunt la taula de fer un canvi de rumb. Veurem si és massa tard o no per segons quins equips. Però bé, així està el panorama ara mateix al grup 2. També, una mica també, aprofito el que deies abans, tu, Miguel Ángel, no? El Sabadell, i ara també girem full i comencem a pensar en el Costa Brava, el Sabadell s'ha de fer fort a casa en els pròxims partits. Al final, diria que són dels pròxims 4, no? Agustí, també. Tres són a la nova Creu Alta. Costa Brava, Castellón... Castilla. I Castilla, correcte. Per tant, aquí és per on ha de passar la permanència del Sabadell. Avui també, doncs això, estic traient temes gairebé del dinar, que hem fet aquest dinar de tertúlia, però que són 8 partits i que la permanència passa per la nova, o ha de passar per la nova Creu Alta. Sí, bueno, la permanència i qualsevol opció del Sabadell. 8 partits a casa, fent la multiplicació ràpida, ja estàs parlant de 24 punts. El Sabadell ara en té 31, si no m'equivoco. Fes la suma ràpida, no et dona puntuació de play-off, però et dona puntuació de quasi play-off. Òbviament, no guanyaràs els 8 partits, en principi, però guanyant-ne 5, si podem estirar una mica 6, tens la salvació gairebé feta,
i després a fora de casa ho has d'acabar culminant, però és que és evident que és molt important guanyar a Nova Creu Alta. A més, ara, això que deies, els propers 4 partits n'hi ha 3 aquí a casa, i si et fas fora a casa et pots permetre per començar el luxe de perdre amb el Villarreal B en un estadi d'aquests que hi ha comptes que patiràs, sí. I més tal com estarà el filial groguet. I llavors crec que és això, que és la Nova Creu Alta. Després vindran més partits fora, però si hem passat pel tríptic aquest de lluny de la Nova Creu Alta, un 5 de 9, és que està molt bé. I si a la Nova Creu Alta ho fas una miqueta millor, un empat el canvies per una victòria, més del mateix, perquè també hem de comptar que hi haurà equips que perdran, que el Castilla, tot i que té uns quants partits pendents, és rival d'aquests de la zona baixa, de no em vull despenjar el pou, però tampoc estic dins. El Costa Brava, una mica com a l'Ucam, pots acabar de liquidar un altre equip en aquesta lluita. I el Castellón, que és dels que està a dalt, però això, que si guanyes 2-3 partits els hi mossegues l'orella i els hi podries guanyar la Verage. El que deia també l'Agustí ara, no? Que bona oportunitat també, sí. per liquidar un rival directe com teníem l'oportunitat ahir. I per sort vam deixar tocat, no enfonsat, però tocat el Ducamp Múrcia. I el context és molt semblant al dissabte, no? Sí, és molt semblant. A part, que no es passi com el Betis, però bueno, però és una oportunitat per enganxar la gent, venint de 10 jornades, a veure si podem fer... Sé que 10.000 persones no ens ficarem, però a veure si podem tornar als 4.000, ja que són 5.000 socis, doncs tornar als 4.000 i fer que allò bulli una mica i començar guanyant 1-0 des de l'afició, no? El tema dels dissabtes tampoc ens l'acabem de treure de sobre, eh? Aquests 3 partits, els 2 següents són en dissabte. És potser el contrapunt, no? Bueno, també depèn de com vagi els partits de Lliga, perquè si juguem a la mateixa hora que el Barça, igual és millor jugar un dissabte que coincideixin en horari amb el Barça amb el Madrid no passa tant, però amb el Barça sí, no sé. Sí que és veritat que és una hora on hi ha molts partits, també, i l'Agustí ho sap de primera mà, de tots els esports, i a vegades toca treballar també, vull dir que, vaja, fins que no tornem els diumenges a 5... Sí, a més, és que és l'horari, diguem, ja establert aquí a Sabadell i, bueno, la federació això no ho té en compte. La sort és que tampoc ens ha posat molts partits el divendres, que era una mica la queixa de la primera volta, una jornada intersetmanal que tenies d'un partit pendent. I mica en mica és això, a veure si per la part final de temporada es pot anar engrescant més gent. Crec que el partit del Costa Brava, no potser per posar 4.000 persones, però una mica per culminar, dir... A part la onzena... Per fer aquesta empenta. Sí, sí, si pots guanyar fins i tot a part la onzena, després el camp del Villarreal ve el que passi, després no sé si és primer el Castilla o el Castellón, però són dos partits amb certa entitat, ve el Castilla de Raúl González Blanco. Castellón ve primer, vale, pues, dissabte a les 7. Castellón, bueno, dissabte a les 7 encara una mica millor que a les 5, però ja ve un Castellón que és un equip gran, que mou gent, que igual crida més l'atenció que et vingui, no sé, el Sanluqueño, amb tots els respectes, i després el Castilla, ja podria ser la culminació de 3 partits, intentar pujar 500 cada partit, 2.500 un, 3.000 l'altre, 3.500 o pujar-hi una mica més. I al final és això, si l'equip va bé, la gent s'engrescarà a venir. Si l'equip va malament i l'horari encara acompanya menys, complicat. Però crec que les passes s'estan donant a nivell esportiu perquè tornem a tenir les entrades de principi de temporada i més ara que vindrà el bon temps. L'Adri diu, tranquils, ja fem un Twitch en el proper, i dir, no, home, doncs t'he donat aquí una bona idea, és que ha sortit avui una tertúlia arlequinada brutal, eh? El dinar entre la gent d'esports ha estat allò, vaja, impagable pràcticament. El Panso diu, categoria molt dura i grup duríssim, el descens pot significar desaparèixer, i això no ho vol ningú, un descens seria crític, a segona ref. El Manel diu que només sumant de 3 en 3 al Temple estarem segurs, i el David, que la Nova Creu Alta ara fa fort a l'equip, que la gent creu en la idea de Munitis, mitjana anglesa, i fins i tot ja parla ell de directes al playoff. Home, mitjana anglesa seria fer molts punts, d'aquí a final de temporada estaríem parlant de fer gairebé 30 punts, si faig els comptes ràpids en el que queda. Per tant, pas a pas, com ja vaig algú partit a partit, perquè agafo i recupero una mica el fil del principi, que era el Farki, que ho comentava, que potser al Sabadell en els últims partits se li estan ennuegant més els rivals de la part baixa que no pas aquests rivals que teòricament superiors i més dominadors potser de la pilota, no? El Sabadell potser s'està trobant una mica més còmode quan no ha de tenir aquest control, no? Sí, però també perquè els rivals al final pugen una mica les línies. L'Atlètic Balears mateix és veritat que té la pilota, però no té ocasions molt clares més enllà d'algun xut de falta o algun xut llunyà. Al final, l'Albacete és veritat que al final, els últims minuts et té patint enrere, però ocasions claríssimes de gol, de dir Emilio avui ho ha tirat tot, òbviament el penal,
però això, jugades aïllades o el gol que és un golaç, un xut llunyà de Manu Fuster, i estàs veient que en general aquí s'està donant un bon nivell, però vaja, que aquí no sabria ben bé si serà això el més important, però sí. Miguel Ángel. Bueno, estic una mica ara... Sí, no, parlàvem d'això, ara se m'ha volat a mi del cap. És que m'ha passat a mi més o menys similar. Doncs hi ha hagut aquí un blackout directament a l'estudi. No, això, els equips, les defenses arribades... Correcte. Ostres, sí. Sí, que el Sabadell es troba... Sí. Mare meva, quin blackout col·lectiu que ens ha agafat aquí. Igual també el de sempre, no? Els equips petits venen a tancar-se... Bueno, els equips que van pitjor la taula venen amb un 0-0, tenen prou, i l'Atlético de l'Ebre... Tens el Roger ara mateix als auriculars, molt bé. Doncs això que deies. Sí, que l'Atlético Baleares no li valia un... Bueno, no li valia perdre segur i l'empat... No buscava un empat, buscava guanyar, no? I en canvi el Betis li valia i són equips que tampoc proposen gaire, però fan impossible arribar-hi. O sigui que bueno, igual al final és millor que tinguin guanyat el gol a veratge amb els equips de dalt i no amb els de baix. Tant de bo. Aquesta batalla dels averats també serà interessant. Sí. Tan igualat segur. A partir d'ara. Per aquí diuen que també s'ha de guanyar dissabte com sigui. És que al final, a mesura jo crec que vagin passant els dies aquesta setmana, ens anirem adonant de la transcendència, no?, d'aquest partit, perquè al final el Betis Deportiu està eliminat. Està eliminat de qualsevol batalla. Crec que és irreal pensar que el filial verd i blanc es pot salvar. I a partir d'aquí, evidentment, és que clar, deixes un rival com el Costa Brava a 13 punts si guanyes. És que ja pràcticament elimines a un altre. Que mai es pot dir, doncs allò, que no estigui lligada a la història, però bé, que és un partit per deixar també enrere el que dèiem. Ja que són 5 places de descens, quan menys en quedin al final de temporada en aquesta lluita, molt millor. Sí, recordo quan el Sabadell destitueix Antoni Hidalgo, que al final la prioritat era resar a veure si l'equip es salvava, que miraves i deies, bueno... El Sevilla Atlético, el Betis Deportivo i el Costa Brava els descartem. En aquella llista crec que també estava el Linares, estava el San Fernando, que ara li estan anant bastant bé les coses. Però és important començar a tenir confirmacions oficioses de dir, vale, el Costa Brava necessita un miracle, el Betis Deportivo necessita dos, probablement. Però això, anar descartant equips i arribar a les últimes 3-4 jornades on et juguis el que et juguis, ja comenci a haver-hi coses decidides, tant equips de mitja taula que no juguin res, com equips... ja descendits o equips ja en play-off, i això al Sabadell li pot venir bé, perquè també al final de temporada serà exigent pensant una mica en el calendari, i és important tenir en compte això, tenir descartat el Costa Brava, que si ho pots aconseguir amb aquesta victòria, fins i tot Luca el vas deixar, bueno, no sé si millor empatar perquè continuï Salva Ballesta alguna setmana més i ell mateix s'acabi autoeliminant, però és molt important anar deixant equips enrere i agafar distància de 2-3 partits per saber que si tens alguna punxada no tindràs darrere ja la gent a punt d'atropellar-te. I també perquè l'UCAM, si encara té alguna possibilitat, encara lluitarà amb equips que ens interessa que li treguin punts. I el partit del Costa Brava, tornava a dir-ho, també és important no només per deixar-lo a ell darrere, sinó perquè tan igual és que està tota la taula, en el moment que tu guanyis 3 punts, segur que pujarem a alguna posició i t'acostaràs al davant. T'enllunyes des de baix, t'acostes i és un cop molt important per l'afició també. O sigui que no és només deixar un equip darrere, sinó és el que importa per tu, no pel Costa Brava, sinó per tu mateix. Un efecte acordió, el que està fent ara mateix. Sí, és molt important aquest partit. La classificació. I sobretot hi vaig més enllà, que després, el que dèiem, Agustí, també, que crec que ho deies tu abans, que després vas a Villarreal. Vull dir que has de... Sé que a Munitis li agrada molt això de no mirar més enllà, però fas un coixí, com dèiem, pensant en que tens un dels desplaçaments més complicats que queden fins d'aquí a final de temporada. Sí, a veure, fent una mica... Això ja és jugar una mica a la fantasia, però comptant ara mateix que tens 2 punts d'avantatge sobre el descens, una victòria et deixaria 5, que sempre hi haurà algú de baix que guanyi, que surti, que enfonsarà un altre... Posem que una victòria et pot deixar a 3-4 punts de la següent... o de les posicions de descens. Doncs pots anar a Villarreal, no sense... no tranquil, però... amb la calma de dir, bé, si surts del partit, com a mínim no s'acabarà el món perquè no cauràs a posicions de descens. I això al final és molt important. Tot i això, sense la por d'haver d'anar a jugar contra el Villarreal B, perquè aquest Sabadell ja ha demostrat que en qualsevol escenari sap jugar-li al rival. Per tant, una mica també és veritat que el partit del Costa Brava agafa aquesta importància de
abans de dos partits a la Nova Creu Alta tindràs un partit de Villarreal. Millor anar als partits de la Nova Creu Alta amb l'afició mirant la classificació i dient, vale, no estem en descens, tranquil·lament, i fins i tot si guanyem ja miro al playoff, no miro si surto al descens. I això és una cosa que mica en mica aquest partit del Costa Brava s'ha d'anar transmetent de cara a donar-li importància, sobretot des de la graderia, perquè ja hem vist que l'afició anima l'equip i l'equip es ve a dalt. Crec que també, potser en aquest tram final de temporada, com està tot tan compactat i sabem que l'afició s'endolla molt en els últims partits de la temporada a casa, jo crec que sigui quina acabi sent la lluita, al final fa la sensació que l'aficionat acabarà responent, també pel que diem sempre, perquè després ve la primavera, ve bon temps, ve aquests horaris de diumenge a les 5, vull dir, tots els condicionants perfectes perquè al final et trobaràs, et veuràs en una lluita o una altra, i al final aquí també l'afició ha de respondre, no? Sí, segur. A veure si tenen horaris que la gent que no hi coincideixi amb comerços, que no coincideixi amb altres activitats, amb l'esport del matí de diumenges, de dissabtes a la tarda. Però, bueno, a veure... I d'equip, sobretot això, que si ho anem guanyant, la gent s'emociona. Jo crec que ara, amb 10 partits seguits, jo crec que la gent també... Recollim molta gent que havia deixat una mica davant de creure, no? Sí, de creure. Per aquí diuen que l'equip respon, que és el moment de l'afició, i els 5.000 arlequinats, amb aquesta samarreta també que du el Miguel Ángel. El Martí compta amb el Llagos, amb el Costa Brava, que després de l'experiència del partit amb el Betis Deportivo, doncs diu que no ho veu gens clar. Evidentment aquí tenim el millor precedent possible per no refiar-se ni un pèl, perquè aquell partit sí que és veritat que ens ha deixat a tots amb un mal cos. No sé si voleu dir alguna coseta més referent a alguna cosa que us hagi quedat penjant, o deixeu aquests últims 10 minuts per fer una mica de concurs i de saber-hi ganar i... Què? No, home, jo tinc ganes de concurs. I, sí? I, home, si t'atreveixes a competir contra el Miguel Ángel, Agustí, o com va això? A veure, m'atreveixo a intentar competir, però mira, aprofitant que avui s'ha presentat el cotxe d'Alonso, és com si poséssim una bicicleta sense rodes a competir contra aquell cotxe. No, llavors, no m'atreviria a dir que em pugui sortir molt bé la cosa. A veure, que no sé el Roger Manet com ho volia fer això, si tenia alguna intro, em diu que m'esperi. Espera, ara m'està fent por el tio, la veritat. Just anava a canviar. Vaja, doncs, ara deia que just anava a canviar. Doncs coses del directe. Diu, pregunta per aquí si faràs de Juanjo Cardenal. Per cert, Miguel Ángel, el Juanjo ja no hi és des de fa uns mesos, no? Està jubilat. Sí, hi ha la Hisenda, molt maca. I bueno, és el mateix, en el fons és el mateix paper i són macos els dos i fa molt bé. I amb el Jordi Hurtado bé, també, no? Sí, i tant. Sempre està alegre, sempre està animant, sempre... Igual fa massa gestos que de vegades et posa una mica... T'intenta animar massa, però bé, molt bé. I en persona, allò que fa sempre la conya, que és un tio que és etern, que no passen els anys, o és cosa de la tele? Sí que se'l veu una mica més envellit. Sí, se'l veu. No sé fins a quan aguantarà, hem d'aprofitar-lo, perquè és el buc insígnia de saber-hi ganar, però sí, molt bé. 64 anys, ni més ni menys. Tot bé, Roger? Sí? M'estàs fent patir ara mateix. No sé ni per on... Ni per... Ah, mira, molt bé, amb la sintonia de saber i ganar. Ara era allò de saber i ganar, no? Sí. Que feia el que fa el Juanjo. La veu encara és el Juanjo. Quan se t'allà va gravar, sí, no? Sí, ja queda gravat i ja està. Saber i ganar amb Pau Vitor. El que faltava, per favor. Vinga, va, que queden 8 minuts. Us llançaré 5 preguntes, d'acord? Em falta el pulsador, em sap greu, eh? No ens ha donat temps a buscar. Si t'explico, bueno, no sé explicar-ho, perquè la meitat dels pulsadors són de mentida, però bueno. Sí o no? Sí. La màgia de la tele. Això, com... A veure, això existeix, però costa massa diners, em sembla. No tots, però algun d'aquests que es veuen de vegades, sí. Sí? Sí. Saber-hi ganar... Bueno, l'ordinador és de veritat, el meu que piques, però aquells mandos famosos que hi havia... Ah, sí, allò ja no tenia massa pinta de ser... M'han explicat alguna cosa, perquè ara, com no ho fem tots junts, no fa falta, però quan eren, hi havia algun truc, em sembla. Vinga, us llançaré una pregunta, val? Si no... Aquí, doncs, l'Adri que està, vaja, fascinat per l'actuació de Roger Manet. Primera pregunta. Vinga, Miguel Ángel, quina ciutat d'un equip de primera ref es va fer protagonista d'un rap
ara fa uns anys, a saber-hi ganar. Home, l'Alcoi. Perfecte. A més, va ser l'únic desplaçament aquest any que he volgut anar fora. O sigui que vaig estar a l'Alcoi, sí, sí, sí. Amb un bon amic d'allà del programa que vaig conèixer i vaig estar a l'Alcoi. La festa de moros i cristians, si no l'heu vist, doncs podeu fer el rap. Molt maco, l'Alcoi, eh? Sí? Us ho recomano. Jo hi he estat també un parell de cops, eh? Té uns carrers que sembla que estiguis al Passeig de Gràcia. No sé si ho vas veure, tota la zona modernista. Anava més directament a... Alguna passejada, sí, però anava més directament allà, directament al Collau, que està als afores de la ciutat. Sí, sí, està a una banda. Sí, sí, doncs és maco. Aquí hi ha, per exemple, el Toni, també, que està participant. Vinga, Agustí, aquesta te la llenço a tu, també. Hem començat per preguntes fàcils, eh? Com es deia de nom Hurtado, el futbolista de Badia del Vallès que va fer bona part de la seva carrera a l'Espanyol? Moisés Hurtado, aquesta... Exacte, aquesta és fàcil, no? Aquesta encara. Anem amb les dues perquè aneu escalfant motors, però ara ja us dic jo que comença aquí, doncs això, moros i cristianos, cristianos i moros, correcte. Aquí el rap. Ai, el rata putala, ui. Anem amb la tercera pregunta. Aquesta va, Miguel Ángel, per tu. Saber i ganar es va estrenar un 17 de febrer del 1997. Uh-huh. En quina posició va acabar el Sabadell la Lliga aquella temporada? El 97. La 96-97. Ja hem dit que ara anem pujant la dificultat. Després llançarem alguna també pel xat, eh? Ostres, estic intentant associar-ho. No, segona B? Segona B. Pues si... Ah, no sé, no sé. Direm 10, el 10, el de no, C. No és correcte. Tu, Agustí, no havies ni nascut gairebé, no? No, jo no estava ni en camí, o sigui que diré la 13a posició per tirar-me el triple. Doncs s'havia apropat molt al Miguel Ángel perquè era l'11a posició, sí, del Sabadell, que era allà també. Fa uns anys seguits que sempre estàvem allà. Però bueno. I per completar, te la llenço de tu, Agustí. Contra quin equip valencià va jugar el cap de setmana que s'estrenava Saber i Ganar, el Sabadell a la nova Creu Alta? Equip valencià, eh? Aquí ja et dono una petita pista. Província o comunitat? Comunitat valenciana. I ara província diria que també, però m'enganxes... No me la vull jugar tampoc, diria que també és província de València. Aldènia. No és Aldènia. I passarem al Miguel Ángel. Ara m'has matat amb això, però bueno, jo diria... Sempre aquests anys sempre jugàvem amb l'Ontinyent, també. No és l'Ontinyent, és el Gandia. Ah, el Sabadell que va perdre 0-2 aquell dia contra el Gandia. I ara llenço l'última pregunta, que aquesta me l'ha preparat expressament l'Adri, eh? Ha tirat de xifres. Diu que Saber i Ganar suma unes 600... Vale, Roger Benet, aquesta treu-me-la d'aquí, perquè no és la pregunta que hem de... Gràcies. Molt bé. Saber i Ganar suma unes 6.830 edicions, aproximadament. Quin jugador del Centre d'Esport Sabadell ha arribat aquesta temporada a la xifra de 6.830 minuts en partits oficials amb la samarreta arlequinada? Ostres... Us donaré una opció als dos i després direm doncs quina és la bona. Va. A veure, que porti molts anys. A Cop. Tu dius Alex Cop? Sí, i tu, Agustí? Néstor Querol. Doncs mira, premi per l'Agustí. És Néstor Querol. Alex Cop porta uns anyets més aquí al Sabadell i per tant porta alguns minuts més que no pas a Néstor. I ara algú ja haurà fet una ullada, evidentment, perquè aquí el Roger doncs s'ha colat, i ara llançarem una pregunta a través del canal de Twitch de Ràdio Sabadell. El primer que contesti i que sigui bona la resposta, doncs s'endú marxandatge del Centre d'Esport Sabadell. Així que res, atenció, que queden 3 minutets, per tant hem d'anar per feina. Us llenço la pregunta. Quin jugador de l'actual Sabadell va néixer un mes després de l'estrena de Saber i Ganar? Recordem, el 17 de febrer del 1997. Quin jugador va néixer un mes després de l'estrena de Saber i Ganar? Per tant, ha de tenir això, 24-25 anys. Diuen per aquí Aaron Rey, no és Aaron Rey, ja us ho anem avançant. Per tant, podeu anar rumiant també les vostres respostes, si voleu donar alguna pista. Guillem Molina no és Guillem Molina. I aquí, mira, just, l'Albert és el qui dona amb la resposta correcta. Diríeu algú, si no heu vist el xat? Estava pensant jugadors que hagin sortit de sots 23 fa dos anys, però no, ara no em surt ningú. Òscar Rubio de l'Adri. Evidentment no, Òscar Rubio. Òscar Rubio és el Jordi, o sigui, el Jordi Hurtado és l'Òscar Rubio dels presentadors de televisió. Jacobo González. Ostres. Jacobo González va néixer al març del 97, per tant, era la resposta correcta. Felicitats, Albert, després ens posem en contacte amb tu i has guanyat aquesta pregunta que volíem fer d'aquest concurs especial de Saber i Ganar aquí
al Tribuna Preferent. Que res, no? Que queda per aquí, aviam, res, un minutet i 10 segons, per tant, anem marxant. Miguel Ángel Caballero... De moros i cristianos, de moros... No, això no farem, eh? T'havies jugat alguna cosa, Roger, per fer això? O t'ha vingut aquí la inspiració de cop, no? Molt bé. Mare meva. Tot això, ja sabeu, queda registrat al canal de YouTube de Ràdio Sabadell i al nostre podcast. Que gràcies, Miguel Ángel, per haver-nos explicat la teva experiència. Demà, per cert, el podreu veure Saber i Ganar, eh? No amb aquesta samarreta, perquè s'han d'anar canviant, sí, però... Demà en posem una altra. Una altra, doncs, que estarà allà. Agustí Bernat, gràcies, també. Tu ens anem escoltant cada setmana aquí a Ràdio, sí, Sabadell. Ens veiem, que vagi bé. Una abraçada del Roger Benet, que ha estat el control de so, la realització, servidor Pau Vitoria, en nom dels esports de Ràdio Sabadell. Demà a l'Hotel Suís, a la 1, amb l'Adriana Arroyo. Que vagi bé. Adéu-siau.